i per... Tocaran dues proeses aquesta setmana perquè tant el Sant Andreu com el Sabadell disputin la segona ronda del play-off d'ascens a la segona divisió. Ho té una mica millor el Sant Andreu, que va empatar a 0 amb l'Alcorcón. En canvi, els arlequinats van veure com la Cultural Lleonesa s'avançava a la nova Creu Alta, amb la qual cosa caldrà guanyar el Lleó. En les apostes l'empat es devia pagar ben poc, ja que era el resultat que el Sant Andreu i l'Alcorcón havien fet més durant la temporada. Els catalans sabien que en una eliminatòria doble partit és vital no encaixar gols a casa i els madrilenys eren conscients que disposen de la tornada a domicili. Per tot plegat, les ocasions van arribar amb comptagotes, sobretot a la primera part. A la segona, el Sant Andreu es va animar i va demostrar més ganes per guanyar el partit. Pablo Sierra i Lusso van ser els primers de donar feina a l'ex del Palamós i l'espanyol Raúl Arribas. Les millors ocasions van sortir del cap d'Eloi Fontanella i de la bota esquerra de Lanzarote, que no va poder marcar davant de la desesperació dels 9.500 seguidors que hi van anar al Narcís Sala. Pero el no encajar yo creo que es muy importante, ¿no? La verdad es que nos hubiera gustado ganar, pero es un buen resultado. Un bon motiu per donar per bo l'empat a 0 va ser veure com el visitant mauri enviava la pilota fora amb Morales lluny de la porteria andreuenca. A més, l'Alcorcón no podrà comptar amb un dels seus fixos, Alberdi, que va ser expulsat.